L'equip de govern de Figueres ha presentat el Pla d'Actuació Municipal. Es divideix en 3 àrees i 18 punts estratègics. Té per objectiu fer de Figueres una ciutat amb més qualitat de vida i cohesió social, oberta i ordenada, i recuperi el seu paper de capitalitat. La ciutat necessita una sacsejada i un projecte clar de futur que li faci recuperar la capitalitat perduda. Aquests darrers anys han significat un estancament de la ciutat i, el que és més greu, la ciutat ha crescut en població mentre que els serveis i els equipaments no ho han fet. Aquest full de ruta amb molts punts a mig i llarg termini s'ha de començar a fer visible l'any vinent en temes com seguretat, neteja o mobilitat. Però crec que la neteja, tot el que fa referència a l'espai públic, la mobilitat, aparcaments, s'està treballant en un pla d'aparcaments important. Per començar el dia 1 de gener veuran una rebaixa d'un 40% en tot el que és la zona blava i la zona verda. Els treballadors que treballen en zones que hi ha implantació de zona verda, només acreditant que treballen allà, tindran accés a aquesta zona verda. Aquest dimecres es farà una primera exposició pública d'aquest pla d'actuació municipal, a 2:15 de la tarda a l'Auditori Caputxins.